Xaló ve de lluny, naix fa 1000 anys, tot i que abans ja habitaven diferents cultures. Viatgem per la nostra llunyana història, passant per les diferents cultures i civilitzacions que han deixat la seva petjada en el que som avui. Saber d'on venim per a saber cap a on volem anar. La prehistòria es divideix en dos grans períodes cronològics. En primer lloc i més antic tenim el que s'anomena el Paleolític i en segon lloc tindríem el Neolític. En aquest primer poblament estan organitzats al voltant d'entre 15 i 25 persones. Per la seva economia de subsistència basada en la caça, la pesca i la recol·lecció, diguem-ne, són mòbils, són nòmades. Les societats neolítiques s'instal·len a les nostres comarques fa vora 7.000 anys abans del nostre temps. Les ubicacions primeres on s'instal·len solen ser les coves. Estem el que es diu l'abric del Manzano. Aquest allotja un conjunt d'art rupestre d'època prehistòrica bastant valuós. Està format per 8 panells pictòrics. Així tenim el panell 8, que és una escena d'art llevantí. És bastant singular i no sap ben bé si es tracta d'un enfrontament bèl·lic o també que pugui tractar-se d'una escena de caça. L'agricultura i la ramaderia suposen un canvi molt important, que van abandonant les coves i van passant als poblats a l'aire lliure. Hi ha un poblat de l'edat del bronze, estem parlant del 2000 abans del present, està controlant la via de pas. Es podia tractar d'un assentament vinculat al control del territori. La cultura ibèrica està emmarcada dins del que és la prehistòria peninsular, naix a finals del segle VI abans de Crist per el contacte en els pobles mediterranis. Hi ha una gran dispersió de poblats menuts, independents. Les legions romanes, després de desembarcar en Empúries el 218 abans de la nostra era, baixen per la costa mediterrània i arriben ací, i després d'assegurar-se militarment que no tindran cap problema per a explotar el territori, és quan fan el repartiment, la distribució de terres, òbviament, entre l'aristocràcia romana. El món ibèric es queda diluït en aquest món romà. Roma té una estructura socioeconòmica i és la societat esclavista, base d'explotació agrícola intensiva del territori, crear ciutats. El jaciment de les Hortes és un assentament d'època romana, de caràcter rural. Pensem que es tracta d'una vila romana dedicada a la terrisseria. Pensem que està dedicada a la producció de materials de construcció, així com d'àmfores. I l'altre sector que tenim localitzat, pensem que seria la zona dedicada a l'habitatge. La cronologia del jaciment aniria des del segle I després de Crist fins a l'època baix imperial. Després ja es comercialitzava via Dianium, que era la ciutat romana més propera que hi havia. És una prova ferma de la producció de vi en el pla de Xaló de fa 2.000 anys. Arriba un moment en el que aquest sistema econòmic s'enfonsa. Comença a vindre pobles exteriors a Roma a assentar-se. Els àrabs i els amàssics es criden per ajudar a una de les faccions del poder visigot i el 711 arriben les tropes musulmanes. El període de les taifes és molt important en la comarca de la Marina Alta, com per exemple la taifa de Dénia. En l'època islàmica sí que es podria dir que havia un període o havia una convivència pacífica entre les tres religions. Els musulmans tenien un respecte a la població i a la religió cristiana com la jueva. L'organització territorial andalusina es caracteritza per els hàbitats en altura, que són els húsum, són castells. Després tenim les alqueries, que és la base del poblament. És l'origen de la majoria dels pobles que tenim. A algunes alqueries del terme, Rafal de Nahameni, Rafal de Sainei, Kuta, Cabull, Curí, Llíber també apareix, i el Ràfol de Xaló.
Totes aquestes alqueries eren del terme castral del Castell d'Aixa, la vall de Xaló. En el llibre del repartiment del Regne de València, després de la conquesta, l'any 1244, en aquell moment la vall de Xaló comprenia el que després serien les baronies del Canalí i de Xaló. El repoblament de 1248 fracassa per la revolta de l'Arrac. L'Arrac és derrotat a Alcoi l'any 1276 i a partir d'ahir comença un lent procés de cristianització de la comarca. Xaló ha tingut importants senyors, Guillem Martorell i el seu fill Joan Martorell va ser senyor de Xaló. L'any 1261, Jaume I jura els Furs de València, on s'estableixen les lleis i drets. Naix el Regne de València. Jaume I entrega bona part de la terra als seus caps militars més importants. Este senyor és un senyor feudal que és el propietari, és l'amo de les terres. Per baix diríem els camperols. El camperolat és el que marca el 80% de la població. El rei Felip III és el que decreta l'expulsió dels moriscos l'any 1609. Xaló i els despobles de la muntanya no se'n van, es queden. I així a Xaló, precisament, el 24 d'octubre de 1609 esclata la revolta, que s'escampa per tots els pobles de la muntanya i se'n van tots camí de la Guar, emportant-se tot allò que poden, les seves famílies. Es produeix ahir una batalla molt desigual. Sembla que moren entre 1.500 i 3.000 moriscos. Aleshores, per el port de Dénia, sobretot, es calcula que van eixir cap a 50.000 moriscos. Ells eren els valencians de l'època. Ells eren la població autèntica de sí. L'expulsió dels moriscos és un doble desastre. No es cobren els censos emfitèutics, no es cobra la partició de fruits, al final és un desastre. Qui repobla el poble són els mallorquins. N'hi ha carències i n'hi ha disgust també per les elevades rentes senyorials i al final esclata la Segona Germania. És una revolta popular de llauradors, molts d'ells d'origen mallorquí. Xaló sí que és un poble molt implicat en la Segona Germania de l'any 1693. Les forces del rei aplaquen una revolta que era una revolta de llauradors, que no estaven armats com calia. Molts d'ells després veuen amb molta alegria l'arribada de l'arxiduc Carles, del general Batista Basset. La Guerra de Successió comença l'any 1701, sent un conflicte europeu entre els Borbons, amb el suport de la Corona de Castella, i els austracistes, amb el suport de la Corona d'Aragó, que són derrotats per les tropes castellanes. La Guerra de Successió, per part del Felip V, és un pas més en la consolidació de la monarquia absoluta sobre el territori. Els valencians, el decret de nova planta va suposar la pèrdua total de totes les nostres institucions forals. Tot el que havia regit el Regne de València des de Jaume I va quedar eliminat de socarrel. A mitjans del segle XVIII, la pansa, és a dir, comença una agricultura, diguem-ne, més moderna, més industrial, una agricultura destinada a l'exportació, a la pansa. I tot el terme s'ompli de bancalets, de ceps, de moscatell. El Fondo del Baró, que és l'indret aquest, destaca sobretot el conjunt de l'arquitectura de la pedra en sec, que està vinculada a lo que és la producció de la pansa. Així els bancals estaven plantats de vinya i el que feien era tallaven el raïm i ja directament en el mateix bancal posaven la caldera, feien foc i escaldaven el raïm així.
hasta no fa massa, nosaltres a la meva caseta escaldàvem 7 o 8 cabassos de raïm per tindre un poc de pansa, per menjar-ne i per donar-ne. La pansa ha sigut el típic de Xaló. Comença aquesta agricultura exportadora i era una cosa que els anglesos adoraven, les meravelloses panses que es feien a la nostra comarca. A l'estiu tots teníem feina. Els que tenien més raïm buscaven panseros que els ajudaven a replegar la pansa. La filoxera arruïna, clar, arruïna la principal indústria agrícola del poble, que era la pansa. Hi havia molta misèria i la gent va començar a emigrar. I Xaló és dels pobles que primer va gent al Ger. Des d'Alger a l'Argentina i a Nord-Amèrica. Se'n va anar moltíssima gent a l'Argentina, perquè sí, la cosa estava mal. 40 dies tardaven a arribar a l'Argentina. Els que tenien família sí i estaven allà i potser eren pares o altres, enviarien alguna cosa perquè d'ací pogueren viure. I van estar anys i anys sense vindre ningú de l'Argentina des que s'havien anat, anys i anys. Tots els pobles estaven a la guerra, tots van anar a la guerra, els homes tots. I a este poble em vam matar a la guerra, em vam matar uns quants. Jo me'n recordo que era menudet i dia. Quan s'acaba la guerra faré no sé què, sempre estaves, quan s'acaba la guerra compraré no sé quantos, quan s'acaba la guerra, sempre estem quan s'acaba la guerra. En una guerra que s'acabara. Ai, la guerra és molt mala cosa. Molts dies que quan es va acabar la guerra vam tenir que passar pel camp de concentració. Després va passar molt mal, perquè no hi havia res de res. S'emportaven pansa i meló, i ho canviaven en arròs i en blat. Quan vam posar la llum elèctrica, tots li tenien por de cremar-se, tenien cendres, però tenien a l'entrada de casa una perilla. I després, al pis de dalt, que estaven els dormitoris, una altra perilla. Quan s'anaven a dormir apagaven la de baix perquè sense que era la de dalt. A Xaló hi havia 10 famílies d'apicultors. Xaló sempre ha tingut una tradició molt gran a l'apicultura. Tindre mel era un lujo. Anaven en carro i en bicicleta. Antigament hi havia 2 fàbriques d'embotit, donaven a feina a moltíssima gent del poble i d'ahir que Xaló tinguera la fama de l'embotit. A diferència d'anar a una tendeta de tota la vida del poble de Xaló, sempre et trobaràs alguna cosa nou, sempre aprendràs alguna cosa del poble, sempre sabràs els problemes del poble, a diferència d'anar a comprar a una gran superfície. El turisme tal com forma el coneixem ara és un projecte que es comença a desenvolupar-se a partir dels anys 50. Irònicament, aquest turisme es converteix també en una entrada d'idees, és una finestra a altres maneres de pensar, a altres coses possibles que per la gent que ja portava quasi 30 anys en la dictadura semblaven i s'afegisquen com un motor clar de cara a lo que passarà en breu, que serà la tornada de la democràcia. El que m'agradaria que tota la gent coneguera és que Xaló segueix sent un poble com era abans. Hem anat actualitzant-nos, hem anat modernitzant-nos en algunes coses, per supost, però sí que és veritat que de moment encara no s'ha perdut l'essència de lo que és el poble. La gent de Xaló, a part, és que és molt oberta, és molt simpàtica, no és perquè siga de Xaló. Que continuen vivint bé com tot hem viscut fins ara, que siguin bones persones. Som indígenes, fenicis, grecs, íbers, romans, germànics, africans, castellans, catalans, mallorquins, valencianes, de la Marina i de Xaló. Venim de lluny, venim de la terra, venim creuant les muntanyes,
portem dir la mar serena, cantem a la mare terra, que mos estime i mos guarde. Cantem la cançó primera, la que cantaven les dones per a suportar la feina. Cantem a la gent del poble. Vinga, Carme! La meua xiqueta és l'ama del corral i del carrer, de la fulla de la parra, de la fulla de la parra, de la flor del taronger. La meua xiqueta és l'ama. Venim de lluny, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, portem dir la mar serena, cantem a la mare terra, que mos estime i mos guarde. Cantem la cançó primera, la que cantaven les dones per a suportar la feina. Cantem a la gent del poble. Venim de llum, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, venim seguint una senda d'estels perquè la llum no mos falte. Venim seguint una senda d'estels perquè la llum no mos falte.